A Santpedor, cada dissabte primer de mes, organitzem el mercat de proximitat. És un mercat on la gent pot comprar directament als productors verdures, embotits, formatge, roba elaborada per ells mateixos, una miqueta de tot. El mercat de proximitat va sorgir com una idea entre diverses persones que estaven preocupades pel model productiu que tenim i que volien afavorir aquests petits emprenedors que tenim al costat de casa i que a vegades no els coneixem, i vam pensar que estaria bé crear un espai on la gent pogués comprar directament a aquestes persones. A més, quan fem el mercat de proximitat també fem el mercat de la Ramboina, aquí a la mateixa plaça, i és un espai on la gent, els veïns i les veïnes, porten coses que ja no utilitzen però que poden tenir una segona vida útil. Doncs jo soc el Bernat, soc membre de la Brolla, que és el nostre projecte, que juntament amb el Joan vam construir aquest projecte, que es tracta d'un ramat de cabres i ovelles on produïm làctics a partir de la seva llet. Soc en Joan Canelles, de la formatgeria Cal Canterer de Santpedor, de la plaça Gran. Nosaltres elaborem formatges de llet crua de cabra i d'ovella. També fem matons i iogurts. Soc la Sílvia, del taller de la tieta, i jo confecciono coses amb teixit, bàsicament de cotó. Soc l'Alfons, soc la persona que està al capdavant de la Granja Cal Felip. La Granja Cal Felip és una petita explotació d'horta al poble de Fals, al municipi de Fonollosa, d'aproximadament 1 hectàrea de superfície, en la qual plantem prop de 35 cultius diferents. Molt bé, un mercat molt agradable, local, amb productes de proximitat, estem molt a gust, amb musiqueta de fons i força gent. Ens agrada molt venir el primer dissabte de mes perquè és una molt bona manera de fer poble. Aquí hi ha molta varietat de coses, s'ho passaran bé, tant amb les activitats pels nens, per la música, i és un dematí entretingut. A la Granja Cal Felip estem presents al mercat de proximitat de Santpedor. És una iniciativa que valorem molt bé, que ens permet arribar a un client molt proper i ens permet estar en contacte amb altres productors de la zona a diferents àmbits. Tots som productors d'aquí al Bages i nosaltres que apostem molt per la proximitat, pel territori, poder tindre un mercat aquí al poble en aquest caire, creiem que és molt important. Mercats d'aquest tipus ajuden a ajudar els productors a donar-se a conèixer, i estaria bé que cada ajuntament o cada població en fes mensualment al seu poble. Som molt del poble, som molt del territori i creiem que projectes com aquests ens ajuden a reactivar l'economia agrària d'aquí, del poble, que té molt potencial.